ja arriba Aralé. Tin, ti, tin, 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 tiqui, tiqui, tin, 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 tinqui, tinquin, tingatxan, oh, que bé! Poder jugar al sol, això és un amor, i sentir el porc grunyir fort, això ja no, quin horror! A la ciutat de Pingüí anirem contents, plegats a jugar i per a fer invents. Ens divertirem tots calces junt al doctor Slum. En la gran ciutat de Pingüí hi ha molt per fer. Si vols aprendre bé, pots ja començar preguntant tot el que vulguis al bon doctor Slum.